benvingut de l'agrupació passebrista de Parets, present aquí als nostres estudis. Raimon Turull, saludem en Raimon Turull, què tal, com estàs? Hola, bon dia, molt bé, gràcies. Bon dia. Joan Campanera, Joan, Bon dia. benvingut. Joan Oliver, què tal, Joan? Bon dia, també. Molt bon dia. I en Marc Macià, bon dia. Bon dia. Bé, tot a punt ja. Joan, va, tu comences tu avui. Tot a punt? En principi sí. En principi està tot a punt. Vull dir, el que ara tenim la fita que aquest dissabte ja inaugurem. Se'ns ajunta les dues coses, la fira i el pessebre. Però esperem que tot vagi bé. Esperem que tot vagi bé. Molta feina aquests últims dies o què? Bueno, els nervis de sempre. Vull dir, que ara falta això, ara falta allò altre, que ara aquí, que allà, i entre nosaltres ens posem nerviosos, però bé. Fa 2 setmanes vaig trucar a l'Albert i sí, que s'havien de pintar algunes coses i tal, netejar tot el tema. Sí. Precisament ahir es va acabar de netejar. Ja està tot a punt. Sí. I ha quedat bé o què? Ha quedat maco o què, Joan? Sí, ha quedat força bé. Aquest any és més clàssic que els altres anys. Clàssic, sí. Molt tradicional, clàssic, sí. Més tradicional, però al final ha quedat força bé. Almenys per nosaltres ens agrada molt. Home, cada any, Raimon, no es pot fer un Egipte, no? Una cosa diferent, no? No, clar, és que si no després diran que sempre repeteix el mateix. I a vegades sempre ens ho diuen i no repetim mai. Però bueno, hem de canviar, innovar és difícil perquè ja tot avui en dia ja està inventat. Però sempre sorprendre el visitant que ens ve a visitar és el que busquem. Jo el que dic, sobretot, Marc, és que clar, amb Egipte devia ser tot nou, i cada any tot nou és una feinada i molta cosa. A vegades s'ha de tornar a lo tradicional, no? Sí, l'any passat era totalment diferent i aquest any pues, hem tornat a les nostres arrels, el pessebre tradicional i català. Això, català. Però heu introduït moviment. Hi ha molt moviment aquest any, oi, Joan? Bueno, moviment. Aigua. Aigua, sí. Que no n'hi havia, amb Egipte no n'hi havia gaire d'aigua, oi? Hi havia un llaguet. Sí. Hi havia aigua. Però poca. Sí. Aquí es veu molta més aigua, no? I a més sorpresa que hi havia una banyista i tot allà. Sí. Us va agradar el d'Egipte, com va quedar i tot plegat? I de la gent... Sí. I les crítiques que heu rebut, també, bones. Perquè jo crec que la gent, les rèpliques que es van fer dels temples i això, com que avui en dia es viatja molta gent, doncs ja havien estat allà. Ostres, però això sí que és aquí, que quasi és igual, que aquí hi havia molt comentari sobre aquest tema. I això també agradava. Vull dir, va anar bé. Va anar bé. Bueno, aquest any molta aigua en moviment. Nòries, amb aigua... Raimon, que fa molt efectes especials, oi? Sí, és el que em toca. Sí, aquest any hem ficat aigua, tenim un saltant, que hem creat una serreria, o sigui, es veu com es tallen els taulons dels troncs, o sigui, com es aconsegueix treure un tauló d'un tronc. Clar, tot això impulsat per l'energia, com diem avui en dia, renovables, que s'utilitza la força de l'aigua, com es feia antigament. I també tenim una altra nòria en el que hi ha una pedrera que representa que estan picant la pedra que treuen de la cantera i van produint gravilla pels camins. I clar, això és moviment, hi ha aigua, l'utilització de l'energia de l'aigua, que es denomina. Hi ha bastant moviment aquest d'aigua, diríem. Sí, i bastant mals de caps també, perquè encara que sigui poc el que s'ha fet, ha donat bastant mals de caps, sobretot. A part de l'aigua, quins efectes més destacaries? Doncs hem tornat a posar aquest any, la sortida de fum de la xemeneia d'una casa. Això també té la seva feina, però també dona un efecte maco a la gent, de veure, oi, mira, ja s'estan escalfant, perquè veus, està sortint fum de la xemeneia. I també hem posat l'estel, que es veu en un punt concret del pessebre, que és algo difícil veure-ho, però es veu una miqueta i veus l'estel que dius, ui, mira'l. Es veu? Es veu una miqueta, però es veu. Costa fer que es vegi, però hem pogut... Heu aconseguit l'efecte visual que es vegi. Hem aconseguit posar-lo, sí. Molt bé. Costa. Bueno, en Joan sé que ha treballat en moltes coses, una escola, oi? Sí, hem fet
amb una espècie de poble que és tot de pedra, hi ha una escola, i aquesta escola tota la canalla està fora jugant a tots els jocs d'aquella època, i a dins de l'escola només queda un nano castigat i el mestre... Renyant-lo. Sí, renyant-lo, que li fa bronca i ja està. Però que es veu per darrere dels vidres, vull dir que Però es veu. Es veu, sí. Però clar, és tot el que... Al d'aquesta escola hi ha un parc i la gent, molta canalla jugant. Sempre ho hem dit, que no és el típic pessebre que el veus, fas una mirada, adeu, me'n vaig. Hi ha molts detalls, aquest pessebre de paret, sí o no? Molts detalls, perquè aquests nanos que juguen, doncs clar, un va amb el cèrcol, l'altre juga, no sé com n'hi deu allò de... Arrencar-cebes. Sí, arrencar-cebes, oi, també? Picaparet, també hi ha. O picaparet. Sí. I esclar, llavors tot això omple i un gronxador. Sí, hi ha molts nens hi ha moltes figures de nens aquest any. Això és el que anava a dir, que aquest any l'edat del pessebre, la baixat. mitja ha baixat molt. Hi ha molts nens, molts. Està bé, això. Els de més ens hem fet grans. Els autors teniu una mitjana bona d'edat, però les figures sí que són petites. Si em permets una opinió, vull dir, jo crec que aquest any també, vull dir, donarem feina als pares. Els pares, diguéssim, d'ara, que poder quasi no ho recordaran, però els avis tindran que explicar, els pares una miqueta, perquè repeta una època dels anys 65 i així, que la canalla tot jugàvem al carrer, que ara no juguen al carrer. Vull dir, i hem intentat posar tot això per entendre, segurament els nens diran, veuran aquell nen amb una rutlla, què és això? Què és això? Què fan aquests arrepenjats a la paret? Vull dir, se'ls tindrà que explicar. Vull dir que això també és interessant per mi. Sí, és veritat, ara no juga al carrer. No es juga al carrer. Llavors hi ha molta figura que s'ha fet expresses amb el 3D, que jo sempre dic que les nenes han tingut una feinada terrible i van a les nenes i molta gent més. Quines són les nenes? Qui són les nenes? Va, explica. Nosaltres diem les nenes, són unes noies de Sabadell, que són dues bessones. La Laura, la Cristina i la Rosa. Sí. Són les que han portat tot el tema en 3D, que a més, aquestes figures que s'han fet en 3D, resulta que les cares són gent de nosaltres. O sigui, han fet una trigonometria fotogràfica... No fotis que surts tu allà, també. No, jo no. Però en Joan poder sí. Sí. En Joan Oliviero? El Joan Camarer. No, tu no. Em sembla que hi ha el Marc, hi ha la Rosa, sí. Han fet... Només falta que surtis en figura, oi? Sí, la diferència de les figures de l'any passat que vam fer amb Egipte, amb aquest any, l'any passat eren totes la mateixa cara, aquest any doncs hem canviat la cara. Val. Almenys no se'ns veu tota la figura 3D que siguin totes iguals. S'ha fet un canvi. Molt bé. Hem anat evolucionant amb aquest tema. Veig que això evoluciona moltíssim, És un món. El tema de figures i el 3D, sobretot, no? Sí. Però porta molta feina perquè es tenen que vestir i pintar. Aquí està. Sí. Això ho fan elles? Sí, no, això ho fa. I la Maria, la Glòria, o sigui, vestir, que ho vesteixen amb fang de què? És un fang que fa un temps que corre, que és com una pastelina, però no és ben bé pastelina, la pots moldejar, però l'avantatge que té que llavors es va secant i ja queda com cuita. Sí. Doncs llavors no s'ha de coure i només pràcticament la tens que pintar, però clar, la tens de moldejar. Vale. Li tens de fer la mica del vestit, la fandilleta o el gorro, els cabells, perquè quan veuran aquest any que hi ha més d'allò a la vitrina, es veu les carcasses dels 3D, doncs llavors allò semblen robots, però clar, tot això llavors s'ha de treballar, que ho hem dit altres anys, llavors els braços, llavors se'ls han de trencar, tornar a engegar, vull dir, enganxar, per donar-los la forma i llavors vestir-los. Doncs això és la gran feina d'aquestes noies, vull dir que és una passada. Vull dir, Abans les figures del 3D eren totes senceres i aquesta vegada aquest any s'han fet per part. El cap, el braç i pues s'ha juntat tot per donar-li la forma. Val. No, Déu-n'hi-do. Sí. Bueno, l'avantatge que ens permet el fer-lo per peces
perquè clar, una figura són 20 o 22 peces, és que et permet moldejar-lo molt més ràpid. Perquè clar, abans havies de moldejar-lo tu digitalment des de l'ordinador i ara tu fas les peces i la pots moldejar molt més ràpid de lo que tu necessites i posar-la en la posició que tu necessites perquè et faci el que vols. Val. O sigui, és molt més ràpid a l'hora de moldejar. No, i el hàndicap poder més fort, jo dic, és que normalment figureires n'hi ha, sí, però cada vegada n'hi ha menys. Però treballen amb uns preus quasi sobrepedido, que és el que tu vols, i tens de dir-li, i val un disbarat de diners cada figura, que dius, quedes esperbarat. Figures normals ja valen molt cares. Doncs esclar, llavors què ens trobàvem? Anaves al mercat, sempre el pastor aquest, l'altre, sempre trobàveu el mateix. Sempre el mateix, en varia poc. I aquest any dius, hòstia, hem pogut fer aquesta figura amb aquest moviment. Doncs l'hem pogut fer. Un que s'està engolitjant, l'altre que està empenyent, l'altre que està... Bueno, infinitat de moviments que normalment no es podries adaptar a un pessebre, si no és d'aquesta forma. Clar, és que jo me'n recordo que sempre anàveu a les fires a comprar les figuretes, però clar, no trobaves varietat. Tornaves boig buscant i no et trobaves ben bé, lo tenies que adaptar com poguessis tu, però vull dir, no és... Hosti, com ha canviat això, eh? Bueno, ja està canviant, està canviant molt, perquè ara també està treballant amb làser, Clar. Que vull dir, també és molt... Ha canviat molt, això. Clar, et permet també fer-te moltes coses que no et trobes en el mercat. O sigui, aquest any s'han fet infinitat de botes de diferents mides que ho trobes... Si trobes alguna, però petitona, hem fet carbasses, s'ha fet infinitat de coses que no trobes, diguem-ho així. No les trobes. Tot i això, el pressupost s'eleva, no? Tot el que vagis a comprar és molt més car que el que tu puguis acabar fent. Vale que la feina nostra, doncs, mira, és el que no es paga, però clar, tens una feina que aconsegueixes fer que no trobes. També aquest any veuran que tampoc no trobes gaire, és que sembla una tonteria, són cavalls. No, et dic cavalls, que podria dir una altra figura, però cavalls no se'n troben gaires, vull dir, n'hi ha, però... A les fires no en trobes? Sempre el mateix. En canvi, hem pogut fer cavalls més grans, més petits, vull dir... Clar, segons la perspectiva, clar. Sí, vull dir, ara, jo segueixo dient que el pessebre costa de fer, vull dir... No. Innovar, que dic, no sé la paraula ara, crear una perspectiva cada any i trobar el d'allò, no. Sembla fàcil o no és tan fàcil, El director ha estat la seva, com sempre? Sí. I quants heu treballat aquest any? Ai. Molts. Que t'ho digui el Marc. Marc, una quinzena, potser? Més o menys. Diu de fixos, em va dir l'Albert, entre 8 i 10. Els que sou allà a pic i pala... A picar pedra, que en diem. Sí. Però en total, igual, podíem ser 18 13, som. 14, 15... Aquí un reconeixement al que ens hem deixat, no? El marit de la Maria, no? El Miquel Guiu. Sí. Això sí, perquè hem fet, aquest any trobaran una fotografia d'ell i un petit escrit en memòria d'ell, vull dir, realment el trobarem a faltar. I saps que no el trobarem a faltar? Ara, a partir d'ara. Perquè, vull dir, jo crec que, i quasi t'ho podria explicar més al Joan, el Campanera, era una persona que, per les circumstàncies, va tenir enfermetat, vull dir, va tenir el cor, diverses coses, però es va recuperar i llavors ell ens va dir, jo venia i no puc, però en canvi, com venen col·legis, quan s'ha d'obrir, s'ha de fer aquí... Ell venia. Aquella formigueta la tenies allà. I això, vull dir... Us donava molta ajuda. Molta ajuda. Per això et dic, el trobarem a faltar, i jo almenys, en aquest aspecte, crec que els companys també, era una persona que hi podies comptar-hi al 100%. Sí, aquí també sempre estava a punt, per això. El recordem, sens dubte. Sí. I alguns que han plegat perquè volen fer altres coses, també n'hi ha hagut algun, potser, no? O no? O més o menys sou els mateixos? Normalment són els mateixos. I n'han vingut algú de nou? No, aquest any no. L'any passat sí, però aquest any no. L'any passat va vindre la Glòria i el Sebastià. Que continuen, no? Sí.
Bueno, I els altres... animem, no? Alguns estan així, que vull dir que... Va, esteu bé. Per el que dèiem consum, vull dir, per això t'ho dic que t'ho dic el Marc. Us veig bé els quatre que esteu aquí. Per exemple, el Joan, en què has treballat tu, sobretot, aquest any, al Pessebre? Quina part del Pessebre has treballat més? Em preguntes a mi? Sí. Jo diria que una part, jo m'he dedicat més al taller, perquè també al taller hem treballat i llavors, vull dir, quan toca que falta això, tampoc no m'he pogut dedicar molt a aquest any, perquè tinc problemes i d'allò, però bueno, jo m'agrada molt fer cosetes i el que et diuen, i sempre que al director li agradi, perquè també hi ha problemes de vegades. Home, No sempre, la interpretació sempre no és sempre la mateixa. Home, això sempre passa, en qualsevol lloc. S'ha d'acceptar i punto que dic jo, vull dir, però... Home, fa molts anys que està director a l'Esteve, Tota la vida. 36 anys. Jo i ell ja tenim, bueno, anava a dir un disbarat, perquè per la ràdio no es pot dir. Deixem-ho córrer. Deixem-ho córrer, m'entens? I el Marc, en què ha treballat més, sobretot? Jo he ajudat més a la Maria també a l'oficina. Val. Perquè encara que no es pensi que hi ha feina d'oficina i tal, doncs hi ha molts papers i moltes coses i números, i també l'he ajudat a la Maria. Home, és que s'ha de pencar, totes les parts són bones. Sí. I en Joan, jo dic l'escola, però en què has treballat també en tota... Aviam, a mi, més o menys, la meva feina és la qüestió de les figures, de guardar figures, de saber on estan totes les coses. Vull dir, quasi tothom em ve preguntar, Joan, on està això, on està allò altre? I a més, cosetes petites i sobretot sempre que he pogut ajudar a l'Esteve. Perquè, esclar, a l'Esteve, si està d'alta, que haver-hi algú baix. Que porta'm un pastor, porta'm això, porta'm allò. Vull dir, és el que estem fent. Està clar. I realment és tu que saps tot quasi on està. Vull dir, sí. Els altres ho sabem, però com que ell ho guarda. Ell li feia de guia. Aquí hi havia aquell pou... Ell ho té controlat. Quan es desmunta jo ho vaig guardant. Cada cosa al seu lloc. Esclar, l'únic que se'n recorda on ho ha deixat. O sigui, heu recuperat moltes coses d'altres anys. Sí, sempre. Tu te'n recordes aquell M. Rajoy? Sí. Doncs el Joan sabia on estava. També sabia. Sabia qui era. Vaja, ja m'ho diràs on és. Doncs. Sí. Algun caixó d'aquells que sé. No sé si algun caler del Bárcenas també hi ha. Però bueno, segur. Però ell veig que ho controla tot i heu recuperat... Què heu recuperat, per exemple, que us faci molta il·lusió tornar-ho a posar, per exemple? Bueno, aquest any han tornat a sortir els Reis, que no surten cada any. No surten cada any? Aquests que surten aquest any, no. Val. És que hi ha diversos models. Teniu diversos models. Sí. No estem única i exclusivament que són, per nosaltres, bueno, per mi són molt macos, molt ben fets, i aquest any tenen la particularitat de que no van tots tres junts. Un va més endavant, l'altre va més enrere, o sigui, ja es trobaran, però de moment fan el mateix camí però bastant separats. Val. Sí, perquè, perdona que tipifiqui, poder és una mica la rèplica del que tornàvem a dir abans, que vull dir, els Balls dels Reis anaven pels carrers, vull dir que on s'ha recuperat això, vull dir, per estar una mica distanciats, com deia ell, i també queda molt maco, perquè es veu realment com passen pel poble, un està més lluny que estan arribant, ha quedat fantàstic per mi, això. Sí, s'ha fet... Recuperar això, vull dir, ja ho havíem fet per una mica, però no com aquesta vegada. Aquesta vegada crec que hi ha un puntazo perquè es veu ben bé un tros de realment carrer, i estan allà. I la canalla també els mira, la gent, vull dir... Que s'han també hagut molta feina a fer arbres. Això, jo volia dir, és un paisatge verd o nevat? No, verd totalment. Hi ha un bosc on s'ha tret tota la llenya de la serradora, que està fet tot a base de pòrex i herbes anar enganxant, i té molta feina. Tot això s'ha dedicat molt la Maria i la Glòria i la Pilar sobretot també. És que la particularitat és que hem creat arran de finestra que et dona la sensació que tu estàs a dintre. A dintre del bosc. Estàs tu dintre del bosc. I això et dona un plus per mi molt important.
perquè estàs veient una cosa, hòstia, i sembla que estigues tu aquí dintre, vull dir que normalment tu mires un paisatge a la distància. Aquesta vegada aquest trosset, tu estàs, hòstia, els Estàs al arbres bosc. grans allà i... Bolets la no n'hi ha serrania. gaires, bolets no. No n'han sortit Bueno, gaires. Però saps per què? De moment no. No. És perquè no han sortit, perquè no han fet No ha plogut, clar, han fet no ha ploure. plogut, I clar. aquest any fa molts anys que no fem que plogui i no hi ha manera que surtin. No hi ha manera. Però sí que teniu bosc, Sí. aigua, el poble... Un poble què? Grandet o què? Sí, bueno, hi ha un altre poble que és tot de vinyes, que està al costat de tots unes vinyes, moltes vinyes, que hi ha les bodegues al fons, i aquell poble, sí, la seva església, la seva gent... Sí, El poble se n'hi ha pràcticament 3 o 4, perquè a l'entrada hi ha aquell poble que també que és al principi que està dalt d'una Sí, és un plaça, poble, una és un plaça... poble. Això com ho manegueu? Per dir, aquest any farem això quan ho comenceu a fer-ho, a idear-ho? Jo A crec- quin jo- mes veu començar? Si tu li preguntes a l'Esteve, ja sabrà el de l'any que ve. Ah, val. ara mateix ja li està donant voltes a què fer l'any que ve. Us ho explica, no? Sí. O feu una reunió, no? Sí, però... Sí, a vegades ens explica i a vegades porta idees molt bones i a vegades algun li fem tocar de peus a terra. Ah, val. Perquè a vegades són una mica... No és que siguin complicades de fer, però sí que són coses una mica delicades, perquè a vegades es volen fer coses amb aigua que són una mica delicades Val. i l'aigua és molt maca, però porta molts Costa, mals. porta molta feina. No la feina, porta molts mals de cas, perquè Val. només que tinguis una fuga no saps on és mai. Val. Clar, és que... I Ara jo ara mateix, una de les nòries, he estat fins pràcticament a última hora intentant solucionar la fuga d'aigua. Perquè Amb no tot sabies. no sabia on estava i amb el pessebre tot acabat. O sigui, Clar. el que comporta és destrossar-ho tot, mirar per on fuga, solucionar-la i torna a muntar el pessebre com estava, perquè si no el director et dirà aquella figura no està com estava. Vaja. I què m'ha tocat? Dic, doncs jo, l'he tocat jo per arreglar una cosa. És a dir, I el hàndicap és que, esclar, treballes un pessebre que és una taula. Tu imagina't, la taula que ara estem aquí nosaltres, però tu treballes aquí a sobre. Però si tens una fuga d'aigua, et corres com si Oh, clar, vés a saber on tu estàs menjant i et cau un vas d'aigua o de vi. Sí, t'entenc. Corre, i allà on estàs tu podria no hi ha caigut. Ha caigut allà un metre més cap allà, i en aquest cas el pessebre, i llavors busca, i com ho arregles? El que diu ell, tens de desmuntar-ho. Tens de desmuntar-ho. I una feinada, Però això. bueno, jo volia dir el que has preguntat abans, que parlàvem dels pobles i tot això, poder aquest any també ens tindrien d'imaginar molt tot el sona del Penedès, aquelles masies amb les vinyes Sí. de Lluny, Sí. i et dona un ambient una mica tirant per aquí. Val. Vull dir, però és molt maco. Vull dir, jo crec que aquest any també és... Bueno, cada any diem el mateix, però et dona a mirar molt. Crec que serà una cosa que aquest any s'hi tindran que fixar, i aquest any, a veure, toquem fusta, esperem que la pandèmia no passi res, no podem tallar perquè l'any passat la gent passava i tenia que sortir. Aquest any, si vol, podrà tornar a donar una altra volta, es podran recrear més amb el pessebre, que això també és molt interessant. Home, és per recrear-s'hi el vostre pessebre, sí o no? Sí. No és per fer una volta ràpida. No, perquè a més aquest any es farà com un joc, que ja es va fer fa 2 anys, com un joc per la canalla, Ah, no ho sabia. que, val. Això també és molt interessant. que els donem un paper i diem, busca'm la finestra número 1, a veure si veus una cabra negra. O veus un... On està tal... Coses- d'això? O caganer, on està? Sí, o... això Està molt mateix. amagat o caganer Hi ha o un no? ruc que treu el cap per una porta. Quina porta? Com? I ells tenen que anar fixant, i llavors venen i ens ho diuen. Mira, és allà. Jo crec que el caganer és la figura que molts nanos van a buscar-la, no? sí, sempre. És sempre. que ara són molt llestos, també. Primer que de tot, venen allà pel mostrador i si es paren... Quants cagaris hi ha? Ah, I aquesta és la pregunta. quants n'hi ha? D'entrada ja pregunten quants n'hi ha. Que hi ha cap pixaner? Primer ja t'interroguen a tu perquè els informis una miqueta, Que són molts llestos la canalla avui en dia. N'hi ha més d'un de caganer o què? Sí. Caganer i caganera. Caganera. Caganera i caganera. clar. I en pixaner? També n'hi ha, i pixanera. també. Pixaner. N'hi ha un que no el podem considerar que sigui un caganer, perquè és un que està assegut en una també. comuna. Ah. Per tant, És caganer.
És un caganer, però està en una comuna, no està al camp, Bueno, però està fora. Hi ha caganer del camp, caganera del camp, pixader del camp i el de la comuna. I el de la comuna, Vull dir, clar, i el joc serà això, trobar-ho... Trobar les coses. Han buscat coses que siguin una miqueta complicades de trobar, o sigui que, per exemple, clar. aviam, a quin arbre hi ha un niu. Clar, buscant tots els arbres, com vas per allà, Ui, un arbre... això quan vingui als col·legis, que ja vindran de seguida, no? Aquí res. Sí. No, amb això amb Aquí les no. escoles no. Aquí res. Ah, No, vale, és- perquè ja si és no és pa- un merder. No, perquè les escoles després venen amb els pares, però quan van a l'escola, segons com van a preu fet, i Ja. amunt, avall, Sí, aquí, sí, no, allà. ja. Són més petits, no també, val. tampoc no. O sigui, el que voleu és que durant els dies de cada dia Això mateix. Exacte. que el joc estigui obert, però Sí, sí, però no que- per les escoles. Ja A t'entenc. més, també hem posat a totes les finestres, entre dues finestres, doncs hem posat uns lletrerets que et diu una mica d'explicació. T'explica el que hi ha a la finestra. És un poble, no sé què, una mica molt representatiu de lo que hi ha. I et diu, mira, aquesta és la finestra 1, aquesta és la finestra 2, llavors això és el que està inclòs en el joc. A la finestra 1 i 2 ja busca no sé què. Doncs és el que hi ha en el joc. Està bé, això. Obriu el dissabte, 3 de desembre, aquest dissabte. Sí. A quina hora? A les 11. A les 11. A les 11. 11, obertura oficial. Sí. Que suposo que vindran autoritats, tot això. Amb ells hem quedat una mica abans. Val, Sí, per no ajuntar tothom. Sí. I a partir de les 11 ja podeu obrir. Entrada, hi ha algun... Sempre que a vegades fèieu alguna rifa, alguna història. Sí. No, això continua igual. Sí? Aquest any hem canviat, com que l'any passat va sortir la figura i ens la van vindre a recollir, aquest any hem fet figura nova, però no hem fet una figura, hem fet diverses pessebre figures. sencer. O sigui, és per nivells, hi ha el naixement, hi ha uns pastors, hi ha uns reis, però són figures que són nens, o sigui que també no és la clàssica figura, sinó una mica més... Fet-vos una mica més de gràcia. Quan val la tira, la rifa, l'entrada val... Aquest Aquest any, any, a 2 còpia euros. de debatre bastant, 2,50. hem tingut de posar 50 cèntims més, Ja veus, que seran 2,5 euros. 2 euros i mig. No, És una entrada donatiu. Simbòlica, una entrada, mica, perquè és realment per també per la loteria, el mica del que fem del Clar, sorteig. lògic. I allà tindreu... Això ho obriu el dissabte i després ja estaran oberts tots els dies de festius i cap de setmana, oi? Sí. Si no m'equivoco. Això per contestar Sí. tu. Sí, Marc? Sí, tots els caps El de dia setmana... de la Puríssima, per exemple, estarà obert tot el dia. Sí. Aquesta setmana que ve, a partir del dia 3, Sí, tota la setmana. Puríssima, tota la Puríssima. Tot el pont estarà obert. Estarà obert. I pues, els Quins caps horaris, perdona? A partir de les 11? D'11 a A dos una? quarts d'una Val. i de 5 A dos quarts de 8 i nou. mig, sí. A les 8 i mitja, o així. Val. Sí que tanques més, perquè sempre encara hi ha la gent, ai, que d'allò... I Us arriba un punt, us tanques pregunta les 9 molt, llargues. us pregunta molt la gent o què? Sí, no? Sí. I si em veuen... El curiós és que ja intentem que a vegades ens repartim una miqueta per ajudar, perquè això també agrada molt, que hi ha gent que d'allò i et pregunten i llavors tu intentes explicar bonament el que pots. En el cas de l'any passat d'Egipte pues, parlaves més. Aquest any crec que també podrem parlar bastantes coses. I això a la gent els hi agrada bastant. Home, i tant, que els hi expliquis I tot. d'allò, Sí. I com ho han fet, i com està fet. Sí, moltes vegades pregunten com has fet aquest efecte, com has muntat això? I si expliques, no es veu tan fàcil. Diu, gràcies, no es veu tan fàcil. Perquè entenc que deuen venir també grups, algun autocar, algun grup de gent de fora que ve, no? Sí. I ara, precisament, Demà ve un grup especial que ve de Martorell i només es troben els dimecres i demà els obrirem especial per molt ells. bé. precisament, Hosti, podran veure abans. pràcticament la inauguració la faran aquests. Carai, Sí. és un grup gran. Sí, són un autocar de 50. Carai, molt bé. Sí. I estaran allà almenys una hora passant per allà, no? Sí. Com a mínim. Com a mínim. Sí. Com a mínim. Sí. I les escoles, les de parets venen totes, o què? O quasi totes? Quasi totes. Quasi totes. Sí, suposo que quasi totes. I també escoles de fora. Sí, també. Sí. Ve alguna de Lliçà, també. Jo crec que fa molt el tema de que Riga també es venia, vegi en mitjans de fora,
allò que a vegades, o internet, que venen moltes famílies de fora amb el nen. Mira, ens hem enterat que al pessebre de Parets hi ha aquest... que hi ha aquest pessebre de Parets. No? Us heu trobat o no? L'any passat Sí, que vam sí. sortir en Espanya en directe, per exemple, va vindre molta gent que l'havia vist per la tele. Carai. O quan sortim a TV3 també ho notem. Clar. I els de Parets, venen o què? Jo O haurien de venir més? Jo crec que és la signatura pendiente, que diuen. Però bueno, però saps que també ens passa? Jo almenys personalment, ara parlo personalment per mi. Parets ha crescut molt. Ha crescut tant, l'Eixample mateix, i hi ha una quantitat de gent de fora que són del poble i pensa que són de fora. Si no t'ho diuen, és tampoc. I allò que estàvem acostumats... Sí, que se sent un sorollet ara. Sí, que sí. estàvem acostumats, que ja esperaves, ara vindrà fulano, ara ve l'altre, aquí, la gent del poble de tota la vida, i ja ens dèiem, encara no han vingut aquells, ja vindran, segurament venen per Nadal, aquests venen per... Ja sabien hasta la gent del poble quins dies vindrien. Però ara és complicat. Ara és complicat. És complicat d'opinar, però sí, bueno, encara es va Però, venir home, gent. moltes la gran majoria és gent de Parets. Clar, perquè moltes va cares haver-hi un any- conegudes ho veieu, no? Sí, no, No, però va haver... Sí, exacte. Hi ha molta gent que no sabem que és de Parets i Clar. són de Parets. Lògic. Perquè anem preguntant i Clar. és la primera vegada, no? És que he vingut aquest any a viure i tal, i he vingut a veure el pessebre. Sí, hi ha molta El gent. que sí que està donant, no sé, està creixent molt poder. Ja portem uns anys que amb la mica que fem publicacions del llibre aquell d'en nens, llavors o sigui que hi ha diverses coses que sí que hi sortim, i llavors el boca a boca, però s'ha expandit això. Hi ha gent de fora que esperen anar a Parets a veure el pessebre. Veus? Jo crec que... I preguntes... Hòstia, tan lluny heu vingut? Està bé. I n'hi ha que venen de lluny, bastant lluny, i venen a veure el pessebre. I després Sí, sí. queden sorpresos del Jo pessebre. de vegades em recorda, que em fèiem nosaltres al Vivent, me'n recordo, que tenia sempre al cap el pessebre Vivent, tal, i el de Corbera. El de Corbera, tothom a Corbera. Semblava que era com una obligació quasi anar a veure el pessebre Vivent de Corbera. Nosaltres podem no, ojalà arribéssim així, però ja s'està parlant molt del pessebre de Parets, perquè primer que som el més gran sobre taula, l'altre són diorames, innovem constantment, i el que és el tradicional, que el pessebre de diorama, està molt bé perquè li agrada el diorama, però la gent que realment vol veure pessebre, com el nostre no n'hi ha cap, vull dir, tenen de veure diorames. I llavors, esclar, venen Clar, aquí no. i queden sorpresos. Vosaltres diorames Queden sorpresos. ja fa anys que no en feu, oi? No, pràcticament no en vam fer mai, nosaltres. Els inicis... En vam fer quan hi havia el Joan Palau en pa descansi, que ell venia d'aquí, i llavors nosaltres, quasi una mica per ell, i que coneixem molta gent, vam començar per fer un reforç en el pessebre, perquè a casa hi estava jo molt vinculat, i els anàvem a buscar, ens els deixaven. Perquè pessebristes de Sabadell, Terrassa, tot al voltant, Palau, aquesta gent, doncs clar, fan el pessebre, i llavors els hi passa com nosaltres, aquell pessebre no el poden posar l'altre any, tenen de fer un de nou. I si tu els hi demanes, posar-lo en un altre lloc i que el puguin veure és una satisfacció, hòstia, no és la paraula. Satisfacció, sí, sí. Per ells, i m'entens? tant, ja O ho els quasi imagino. deien, tu agraïen que els inicis demanar un pessebre. Però era un hàndicap perquè teníem el puesto que teníem, tampoc no és... Lògic. No hi ha... I ara l'inaugureu el 3 de desembre. Jo encara me'n recordo quan l'inaugureu després de la Missa del Gall. Ho recordeu, no? Ha plogut molt des d'ençà. Era molt maco, eh? Sí, Vull dir, era molt una maco. altra... Clar, és una altra època. Era una altra Exacte. època. Anaves a Missa del Gall i estava a rebentar. Clar, a la Missa del Gall no va gaire gent. No, però també la gent s'ha acostumat, no sé si per les circumstàncies de la societat, però ja la gent s'ha anat acostumant a que comencen les fires de Nadal o Fira de Santa Llúcia i ja volen anar a veure pessebres. Sí. Perquè ens hi havíem trobat, anys enrere, ja parlo d'uns quants anys, nosaltres encara estàvem fent el pessebre, ens obrien la porta, és que venim a veure el pessebre, que venim de Barcelona, venim de Tàrrega, encara no venim ho de sí. tenim Ostres, diu, però si encara estem a mig fer. Perquè, clar, la circumstància... I és el que ens ha obligat una mica a anar adelantant, com aquell que diu, un mes l'obertura al pessebre. El tema del consum és que ens ha empenyut i ens segueix Sí, empenyent sí. i s'ha acabat. I arribes a Nadal
i pràcticament et ve just que dius que ja quasi no ve gent. No, i tant. És que dius, què ha passat? Però clar, bombardegen abans en tanta propaganda i tanta cosa. Perquè després s'allarga fins quan ho tindreu, el pessebre? Fins a finals de gener? Fins al... La festa major d'hivern. Fins a la festa major d'hivern. Exacte. Fins a la festa major. Després desmuntar-ho i tota la Sí, pesca. bueno, llavors el deixem depèn de les circumstàncies, normalment es deixa un parell de mesos o més. Sí, un parell de mesos. Sí, Sí, perquè després hi ha molta gent, agrupacions de pessebristes que comencen a voltar pels diferents pessebres. És com nosaltres, et trobes que quan estàs amb el teu no pots anar a veure els altres. Clar. I també agrada que et vingui una agrupació de fora a veure el pessebre i quan tu pots anar a veure els d'ells, ensenyar-t'ho i també t'ho explica, no? I aquest any aquesta novetat, això, vull dir, això és l'altre al·licient que tenim els pessebristes. Una altra cosa, deixeu fer fotos, oi, dins el pessebre? Sí. No, ho dic perquè, bueno, clar, a vegades sempre està bé que... Sí. Això ho hem fet sempre, Sí, Això no? s'ha permès No hi ha problema. sempre. I gravar amb vídeo, el que sigui. vídeos, Sí. tot. O sigui, totes les coses que nosaltres muntem, a vegades detallets que dius, ostres, això no és... Al cap d'un any o 2 anys comences a trobar-ho per paradetes de fires de Santa Sí, Llúcia. això Dius, també ens hem trobat. ostres, dius això, diu, no hi era i ara de cop i volta ja comença a ser-hi. Curiós. És curiós com a vegades... Et copien. Mira, aquest dematí, abans de vindre aquí, en parlàvem amb el Joan, que he trobat un que els Reis són cara endavant i són molt idèntics als nostres, un cavall, l'altre en camell, l'altre amb elefant, i dius, fa anys enrere, tots els Reis sempre eren de costat i sobre un camell, i ara ja comences a trobar doncs, de cara endavant, amb els 3 animals, dius algú ho estarem fent bé, potser. Segur. Bueno, perquè, Ens estan prenent el número. Perquè va haver uns anys que els feien tots d'una cara, que antigament, que la gent no eren tontes, allò et feien uns reis que el podies canviar. Hi havia el camell, hi havia el cavall, i una posició que podies girar i anava de cantó o posar el de frente, podies jugar una mica, però eren reis molt... Ja. No sé, vull dir, ara ha canviat molt. Han canviat molt. Joan, abans deies que sou el més gran que es fa a Catalunya, com el vostre no hi ha cap més. Hi ha alguns que s'han... Bueno, s'han copiat, jo diria copiat, no sé, o s'han basat en el vostre, però més petits. Teniu competència en aquest sentit? Competència bona, no? Entenc. Vosaltres aneu a veure en algun? És que perquè als voltants... No, perquè al voltant no en sona, oi? Em parlaven d'un de Monzón que vam anar a veure'l, Estem parlant de Monzón, però no és un pessebre. No. És una exposició de figures, Val. una exposició de façanes i... És que el vostre és pessebre. Sí. I no té coherència, allò. Pessebre, Sí. quina superfície és? En total sempre ho diem? 230 metres quadrats. Imagina't. Sí. Imagina't. Sí. Per aquí al voltant, que jo recordi, hi ha el Golot, però són uns pessebres, sembla aquest Golot que està ficat en una... Si són monges, el tenen amb un d'allò Sí? que sempre és sempre el mateix. Val. Et canvien una mica o tenen figures mòbils, És grandet, però... però com diria, com aquí a l'estudi o no Ja. gaire més, Vull dir, no és com el vostre de gran. Manresa també hi ha... I vull dir, mantenen quasi tot igual, no t'ho toquen. No t'ho toquen. En canvi, vosaltres ho canvieu de dalt a baix. Sí. Nosaltres que sempre O fem ens tirem de cap a la gallada o no ens hi tirem, que es diu. Sí, ho veig, ja. com una falla, a les falles els hi foten foc, nosaltres no s'hi podem. Sí, perquè hi ha dies... Quantes hores hi dediqueu aquí? Tu, Joan, per exemple. Oh. Moltes, no? Sí, els que estem jubilats, Clar. passes el dia aquí. Tu, el Raimon no està jubilat, però també hi dediques hores. Unes Que- quantes, i Aquest moltes és molt sobretot quan no hi ha ningú, perquè clar, Clar. a l'hora de fer proves amb llums i tot això, necessito veure el resultat que estic tenint i haig de treballar com si fos el pessebre. I clar, no tinc que tindre ningú als voltants, perquè si no, ja m'ho conec. Però Ara et poses a fer proves que estem treballant. Bueno, aquestes coses sempre ens les hem Però jo tingut. sempre et dic que és un perill. A mi em fa patir sempre. Jo sempre li dic és que sol hi ha coses que les pots fer, però de vegades es col·loca per allà sota i això, des d'un guard que un dia li caigui alguna cosa, et queda... Vigila, Raimon. Es pot fer mal. Ja m'ho diu la dona. Però bueno, Però t'agrada, bueno, i tu t'agrada, ets sí. xispes tu, oi? Sí, sóc el que porta aquestes coses, doncs clar, què haig de fer? I tant. I el Marc també es queda cofoi d'aquest pessebre o què?
Sí, no? Sí o no? Sí. Sí, home, i tant, no? Ell ara veu els números, els papers, això... No. Perquè, clar, això és un altre hàndicap. Abans es dedicava a fer el pessebre, però l'actual que ara estem et demanen de tot. I si no fas publicitat, si no... Paperassa, i això... no fas la paperassa, no dones... Està clar. Diguéssim, gastos i tot això per les subvencions. Perquè teniu una subvenció de l'Ajuntament, Clar, suposo, no? Sí, però Hi ha un papeleo tremendo. Clar. amb els gastos tripliquem els gastos de lo que ens dona de l'Ajuntament, o sigui, que imagina't. Teniu algun lloc que us pugui ajudar, empreses o no? No. No ho tenim. Tenim no, col·laboradors Val, que ens deixen pagar més tard, val. l'avantatge. un preu una mica millor, però... Déu-n'hi-do. Però pràcticament el que diu ell és que si veiéssiu el que costa cada any un pessebre és que t'estires dels cabells. Perquè amb la subvenció, però clar, dius, sí, tenim la gran sort que dintre la subvenció, bueno, les altres entitats del poble també ho tenen una miqueta, que tens un local que podem estar tot l'any allà sota, Correcte. també tenim la corrent, tenim l'aigua cada allò, vull dir, com la majoria, doncs, clar, tot això també és un estalvi, I tant. sort n'hi ha, perquè és que si no, no arribaríem amb la mica del preu, o tindríem de fer una entrada de sorteig molt cara, perquè si no, no podries, és que vas a comprar qualsevol cosa. I ja te la Ara que foten. treballem amb el Raimon, t'ho pot dir-ho, que treballem molt amb el Pòrex i es treballa molt amb l'espuma. Quan enganxem, abans treballàvem amb guix, que era també un hàndicap molt... Però ara, amb el Pòrex i amb l'espuma, un pot d'espuma que val ara 7 o 8 euros. Un potet i fots... I de seguida l'has gastat. Ja l'has gastat. Ui, sí. I He gastat gasta... moltíssims aquest any. Has gastat poder... 4 o 6 caixes aquest any, Sí. tranquil·lament. Poder- I encara és dels anys que n'hem gastat poc. O només amb Però, això, clar. que dius, hosti, com pot ser? No cal anar gaire lluny, només cal que veure la gent quan va comprar una capseta de molsa, què costa. Nosaltres aquest any hem entrat... Sí, Aquest molt car. any, 200 i pico caixes de molsa. Imagina't. Clar, Clar. Però saps Ves que... a buscar-la a Santa Llúcia, Sí. que una pallenca ja costa igual 6 euros. Bueno, No, no, Imagina't. jo ja fa 3 anys que anava, ja anaven per... I recordem que no es uns pot 7 agafar... euros. No es No pot es pot agafar agafar amb el el bosc, prohibit. Prohibit, ni una branqueta ni No, res, no, vull dir que no. no. Això una altra. Sí. Però tornant a allò que dèiem, nosaltres el pessebre el fem perquè realment Us agrada. ens agrada, l'estimem, ens porta moltes hores, ens fa aquí i allà, però nosaltres si cobrim gastos i una miqueta més, si fem un parell de berenats, que dic jo, ja estem Ja esteu pagats. satisfets. I la satisfacció que et ve la gent, els nens que veus aquella cara que posen i tot això, i doncs ja n'hi ha prou. Doncs 3 de desembre, inauguració del pessebre monumental de Parets. Que us vagi tot molt bé. Felicitats a tots. Avui ha vingut una representació, però sou molts treballant. Raimon, Marc, Joan Campanera, Joan Oliver, merci per tot. Jo, Gràcies a vosaltres. Si em per permets convidar. Sí, un sí, incís, digues. vull dir, jo sempre m'agrada demanar gràcies a tots els companys, n'hi ha que hi posen més, n'hi ha que hi posen menys, però crec que si no fos per tot això no podríem tirar endavant. Està clar. Vull dir, jo crec que se'ls ha de reconèixer també l'esforç que fem entre tots i de la meva part donar-los les gràcies i a vosaltres també per Ui, tant. atendre'ns Només faltaria. cada any una miqueta, Només faltaria. que també ens va bé I, que I així patem la xerrada. ens nombreu. Clar que sí. Que vagi tot molt bé. Moltes gràcies. Gràcies. Adéu. Adéu. Adéu.